devia instal·lar-s'hi, però clar, una vegada vista quina clientela tens, si no et ve, has de procurar buscar-te la vida en un altre lloc i torna a Barcelona. A Barcelona amb els germans fan aquestes galeries, a la fotografia ibèrica, a la fotografia del Liceu, la gran fotografia del Liceu, i això els hi dura durant els anys 70. Ell, de totes maneres, en aquesta època torna a entrar d'operador a una altra gran galeria de Barcelona, perquè el negoci, suposo, seu propi no donava prou de si, entra la franco-hispano-americana en aquest moment, i com a operador de la franco-hispano-americana torna a Girona a uns dies en una exposició que es feia a Girona, l'exposició regional canadense o no sé exactament com es deia. I aquí, en aquell moment, jo penso que coneix altres possibilitats de tornar-se a instal·lar a Girona. Torna a Barcelona, està encara una altra temporada a Barcelona i finalment el 1880 decideix tornar a Girona i instal·lar-se definitivament a Girona. A Bisonal obre una galeria, en aquest cas en un terrat, el terrat del carrer Beuradors número 7, cantonada a la Rambla, i aquesta galeria és ja la definitiva, ja l'obre sol, ja no té associat ni cap altre fotògraf, que sapiguem, ni cap altre capitalista que li posi el capital. Ja és una galeria pròpia que mantindrà i que la família continuarà fins que a principis del segle XX decidiran traslladar la galeria en planta baixa a la plaça del Liceu.